europeu el que des de fa molt de temps hem vingut reclamant, juntament amb altres partits i organitzacions. Una legislació europea d'obligat compliment que propicia un canvi en el model urbanístic amb allò que hem anomenat l'urbanisme de consens. Seria un dels nostres eixos bàsics per a la nostra tasca en Europa i que consisteix en un creixement sostenible, respectuós amb el medi i el patrimoni, al servei de l'interès general i no d'uns pocs, i participat per la ciutadania i molt especialment pels propietaris i els agents socials. En definitiva, aquest urbanisme que ara no han volgut condemnar ni Partit Popular ni Partit Socialista amb el seu vot en contra a la resolució del Parlament Europeu. Sembla que allò que explicava el Josep Miquel ho podem analitzar directament a la comarca. La Safor no ha sigut una excepció a la resta del país, si també a la Safor també s'ha fomentat l'economia especulativa. Tots coneixem i podem fer un balanç d'aquesta legislatura, tots coneixem la quantitat de casos d'urbanitzacions en camp de golf que han proliferat al llarg de la comarca. Tot aquest boom immobiliari ha tingut unes conseqüències. Ha tingut una forta resposta social per part dels moviments del territori. També ha tingut una contestació per part de la gent està cansada, no vol urbanitzacions amb camp de golf. La Unió Europea ha donat un col d'atenció important amb l'informe Auken, que precisament se centra en aquest model especulatiu. Però és que a més, a la comarca tenim casos greus, perquè PP i PSOE amb una mà han demanat ajudes per a desenvolupament rural sostenible i amb l'altra, en el mateix territori, han dut a terme macrourbanitzacions. És un tema que ens preocupa molt tant des del bloc com des del bloc jove i per això apostàvem per canviar el model d'un model especulatiu a un altre de productiu. Un model que tingui en compte el territori, el paisatge, que respecti els nostres pobles, que potencie el millor que tenen i deixar de banda aquest model caduc del passat que ens ha abocat a una crisi com la que estem vivint en aquests moments.